S'emporta la victòria en aquests 400 metres del míting internacional de Sabadell i amb un premi afegit, que és la mínima de la Federació Espanyola per l'Europeu de Pista Coberta a Istanbul. Continua el salt de llargada. Tenim a Larissa Iapicino. La seva mare la coneix tothom i a la filla ja la comencen a conèixer. Ja la comencen a conèixer, eh? La mare, doncs, pels que no la coneguin, un pecat, la Fiona May, eh? Tota una campiona olímpica del salt de llargada, una dona que va arribar, doncs, diverses vegades va saltar per sobre dels 7 metres i doncs la filla va pel camí, eh? Té una marca de 6,91, el rècord europeu en categoria sub-20, i ha vingut a... La situació complicada que estan vivint. Sí, sí, una d'aquestes històries, no?, sensibles que vivim, evidentment, en el del públic que ha vingut avui a Sabadell. Aquí, en aquest estadi, tenim 2.500 butaques i està ple. Tenim aquí gent darrere de peu, o sigui que hem sobrepassat l'aforament màxim de butaques avui en aquesta pista coberta de Catalunya a Sabadell. Quin goig que fa la pista coberta de Sabadell, quin goig que la Gel Bassoler ens hagi regalat aquesta prova de 60 metres amb aquest 7-24. Això és història de l'atletisme català, i quin goig poder-ho explicar avui per Esport 3, per Televisió de Catalunya, que teníem clar que era el moment de tornar a fer una transmissió de l'atletisme, i hem triat bon dia, hem triat bons atletes i hem triat bona competició. Aquí tenim els temps de la final B, però sens dubte ens quedem amb aquesta victòria de la Gel Bastuer en aquest 7-24 i 7-33 a la final. 7-33 és una bona marca, una molt bona marca. El que passa que el 7-24... Ja de nivell mundial. I bé, mira, anem a la llargada. Irati Michelena. Atleta basca, també una de les atletes que intenta acostar-se als 6,50, que són marques que ella ja ha saltat alguna vegada. Avui 6,10 com a millor registre, i aquí tenim l'intent d'Irati Michelena. Veurem si és un salt llarg. Se'l sembla llarg, una altra cosa és que sigui vàlid o no. Sí, vàlid, el que passa és que s'està quedant lluny de la taula de batuda. L'Artur Coll ho ha deixat amb 5,45, que és nova marca personal. Correcte. I l'Isidro Leiva tampoc ha pogut superar els 5,55. Per tant, ara mateix l'italià Claudio Stecchi, que ja ha guanyat la prova de perxa amb els 5,55 i que està provant els 5,65. I fins ara el rècord del míting era en Didac Sales amb 5,50. Per tant, Stecchi, que també ha aconseguit ja un nou rècord del míting. I a la llargada femenina, de seguida també ho situem, salt superior a prop dels 6 metres. Nguten... un salt nul, per tant, queda al marge. I Larissa Iapinenko, com el 6,72 del primer intent, continua manant en mà de ferro a molta distància de Magdalena Zabrowska, que és segona amb 6,18. 6,72 és un molt bon registre. I de seguida
en acció la final A dels 60 tanques en categoria femenina estratosfèrica, també 6'48 del seu compatriota. I al final has d'adaptar tot el pla d'entrenaments, però bueno, això, jo estic molt satisfeta i molt bé. Joel Bestué, un dels noms propis avui aquí a Sabadell. Felicitats i bona temporada. Gràcies. Sens dubte, el nom propi. Fins ara veurem com acaba la jornada atlètica, però aquest 7'24 de la Joel Bestué, recordeu que és rècord de Catalunya absolut, que és mínima directa per l'europeu en pista coberta d'Istanbul de Turquia, a més la desena millor marca europea de l'any, de la Joel Bestué. Sens dubte, el moment, de moment, fins ara, d'aquest mític internacional. S'imposen el duel doncs català. Sí, sí, de moment és la gran marca de la tarda, bueno, del míting d'avui. I quan ens acostem als plats forts, perquè venen els 60, aquest duel entre Retamal, Canet Retamal, en presència també de Sergio López, evidentment de l'italià Cecciarelli, Montoya, bueno, és que aquí Mike Rogers, Denenkamp, és que aquí no... Curt, de l'equip espanyol del 4%, també és un relleu que ha fet a història, finalista al Mundial d'Eugene dels Estats Units, fregant la medalla a l'europeu, classificades per al Mundial de Budapest d'aquest pròxim estiu, per tant, la velocitat espanyola que també toca les portes, no?, de l'elit internacional. Sí, sí, a més ja tenim a tant a Maria Isabel Pérez com a Joel Bestué amb la mínima pel Campionat d'Europa d'Istanbul, així que sí o sí tindrem dues representants de l'auge femenina al Campionat d'Europa, i això sempre és gran notícia, però sobretot tenir a Jael, una catalana als 60 metres, això és històric. És que l'hem vist molt bé a les sèries, amb aquest 7'24, i la pregunta, com que tu ets el que hi entens aquí, mullat. Veus que té marge per rebaixar aquest 7'24? A veure, hem de ser prudents, no? Perquè...